Hi ha una altra persona que també vol dir unes paraules en nom del poble de Montornès i és el nostre alcalde, José Antonio Montero. Bona tarda a tothom. Jo crec que les diferents persones que heu anat intervenint heu definit perfectament la importància i l'abast d'aquest projecte cultural pel nostre poble i per tant la funció de l'alcalde sempre és donar les gràcies, donar ànims i reconèixer la importància que ha tingut en aquests anys i la potencialitat que té, perquè sembla mentida que estiguem ja a la 6ª edició, el temps corre de pressa, però la 6ª edició vol dir molts i molts anys d'esforç, de moltes hores de dedicació de tota la gent que esteu aquí, de tots els que l'heu fet possible durant tots aquests anys, però jo també vull remarcar, i ho faig sempre, és a partir d'aquesta potencialitat del text del Xavier, de la música del Xavier i de la seva creativitat, i és com una gran cèl·lula mare que no deixa de produir idees, de produir noves propostes i que fins i tot es trasllada aquesta delícia de presentació que esteu fent un any més perquè llançar la remençada les pròximes setmanes. Jo crec que m'acompanya també l'alcaldessa de Vilanova i alguns regidors del poble veí, avui no ha pogut venir Vallromanes, però quan van fer l'extensió en el territori, perquè a més els territoris medievals efectivament abastaven molt més que els municipis actuals i per tant va ser una bona estratègia també unir-los amb ells a aquest projecte. Parlàvem de que un poble que no tingués la remençada potser caldria que la inventés. Nosaltres tenim la sort de tenir-la, la sort de gaudir-la cada any i per tant hem d'estar molt agraïts. Heu fet molt, no només per la cultura, com deia el Toni, heu fet molt per la societat de Montornès i us hem d'estar eternament agraïts i a més estic segur que aquest projecte continuarà creixent i creixent perquè aquest potencial hi és i la dedicació i l'esforç i la passió que teniu tots també hi és i serà durant molt de temps i jo estic segur que encara haurem d'agrair molts més èxits, moltes més sorpreses, molt més creixement en aquest projecte cultural de Remençada. Així que no us perdeu l'edició del dia 1, heu d'estendre-la arreu del territori. Jo cada vegada veig més cares de persones noves vinculades a aquest projecte i això vol dir que aquest potencial que deien d'aglutinar tothom continua creixent i per un alcalde i per un poble jo crec que això només podem estar agraïts i contents. Així que moltíssimes felicitats a tothom i moltíssimes gràcies. De sorpresa en sorpresa. No soc d'aquí, però permeteu-me dir una cosa. Culturalment, soc de Montornès. És el lloc que ha acollit les cantates que he escrit amb en Miquel Martí Bol, que he escrit amb la Pilar Cabot. Hi ha hagut un desig de cultura que costa trobar en altres puestos. I Montornès m'enamora. Bé, nosaltres està clar que estem enamorats de d'en Xavier Bourier i de la seva música. Aquestes peces que tocaven fa un moment aquells dos nois tan ben tocades són peces que les sentim i que ens sonen pel que hem vist de la Remençada i per la gràcia que tenen. El Xavier Bourier va fer un total de 70 tonades per la Remençada que s'estan completant amb aquestes remençades que dèiem de Vilanova i de Vallromanes i que són ja un patrimoni cultural dels nostres pobles. Són músiques que estan a disposició de tots nosaltres, de les escoles, dels músics del poble, de tot. I això és un gran deure que tenim amb ell. Bé, jo de la meva part l'únic que puc dir és que us agraeixo a tots vosaltres que hagueu vingut aquí a veure això i sé que el dia que faci la representació per 6ena vegada ens ho tornarem a passar tots molt bé. Moltes gràcies a tots.